22 espectacles i 40 funcions. Això és el que espera la ciutat de Banyoles d'ara fins a finals d'any en el marc de la programació d'arts escèniques de la ciutat. Aquest dijous al vespre, l'Ajuntament de Banyoles va presentar la programació de l'últim semestre de l'any. Ho va fer en un acte obert a tota la ciutadania i que va estar seguit per un concert de Dani Alonso Trio. En la programació musical destaquen noms propis com el cantant i guitarrista madrileny De Pedro. Un altre dels noms que destaquen en l'àmbit de les músiques modernes és el de Feliu Ventura, que presentarà per primera vegada a les comarques gironines el seu últim disc, Convocatòria. També es podrà veure el concierto de Aranjuez, que tancarà la residència artística de Rafael Aguirre i en la que actuarà amb la Gio Orquestra. A finals de mes de setembre tornarà a Banyoles Chicuelo i Mezquida presentant el seu segon treball, No hay dos sin tres. Pels que el vau poder escoltar doncs, l'any passat, el títol del primer disc, venen a presentar el segon disc, però el títol del primer disc era Conexión, doncs penso que és una referència, és a dir, aquests dos músics estan connectats d'alguna manera, perquè no és un grup que vam fer així de manera casual, sinó que el virtuosisme per la sensibilitat doncs, que transmet aquesta música doncs, penso que és extraordinari i us recomano doncs, fermament doncs, que el pugueu venir a veure. Pel que fa a la programació de teatre, els títols més destacats són Nenes i nens, dirigida per Joel Joan i protagonitzada per Anna Saún, i AKA, Also Known As, interpretada per Albert Salazar. La producció local també tindrà un pes important aquesta tardor amb diferents espectacles. D'una banda, Food Truck, dirigit per Joan Gómez i interpretat pel grup T6 de l'Aula de Teatre. També es podrà veure Obra Completa, dirigida per Jordi Sala. Un dels clàssics de la tardor a Banyoles és l'obra de teatre de Sant Martirià, que enguany tornarà a ser una comèdia i que es titula Mama. Enguany doncs, hi haurà un duel interpretatiu dels dos grans actors consolidats de l'escena banyolina, que són en Miquel Torrent i en Jordi Angelats, que enguany faran un espectacle on el protagonitzaran ells dos sols. I tenim l'honor que la Clàudia Sadó, sabeu que és banyolina, dramaturga, directora, que està tinguent molt èxit arreu de Catalunya i també arreu d'Europa en aquests moments. Tenim la sort de poder portar l'últim espectacle que ha estrenat a la Sala Beckett, que es diu Una gossa en un descampat. Els petits també gaudiran d'una programació familiar de la mà de la xarxa i que s'estrenarà amb l'espectacle de carrer Asteroid, de la companyia Campi Qui Pugui. Aquesta obra començarà amb l'arribada d'un meteorit a la plaça Major i es farà el proper 29 de setembre. Les entrades per a aquests espectacles s'han posat a la venda aquest divendres al matí i es podran comprar a través de la pàgina web de Cultura de l'Ajuntament i a l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Tota la programació es pot consultar a través de la web de Cultura.